Benvinguts als còmics del Senyor Dolent. Avui parlarem d'un autor i d'un còmic que és un dels millors autors que podem trobar. Parlarem de Frank Miller i el seu Sin City. Però primer, com habitualment, repassarem una mica la biografia molt ràpidament. Va néixer a Miller el 1957 i el 1979 va debutar a la Marvel Comics dibuixant un número de Spectacular Spider-Man on també apareixia Daredevil. Aquell mateix any va entrar de dibuixant fixe a Daredevil i en uns quants mesos es va encarregar també ell dels guions. Daredevil venia molt malament, era una d'aquelles sèries que Marvel la tenien arrossegant-se i al límit pràcticament del tancament i aleshores li van donar la llibertat per fer bàsicament el que volgués. Això era una cosa bastant habitual en l'època, on tenien sèries i abans de tancar-la li deixaven a qualsevol i que si era dolent no se'n sortiria, si era bo podia aconseguir coses molt bones i en definitiva salvar la sèrie. La seva etapa a Daredevil va demostrar que era un molt bon autor, que també era un guionista més que competent, tot i amb el recel que tenien a vegades per donar-li els guions amb un dibuixant, se'n va sortir amb nota i va anar desenvolupant una carrera cada vegada més meritòria. El 1986 publica a Daredevil la saga Born Again, renascut, més o menys, que va ser un punt d'inflexió en el personatge, i en aquell mateix any també va publicar per la competència, per DC, una història de Batman, la història del regreso del Caballero Oscuro. Caballero Oscuro, Batman, any 1986, l'època més o menys també de Watchmen, i són dos còmics, Watchmen i el Dark Knight de Frank Miller, que van redefinir molt el concepte de superherois. Fins ara eren superherois que eren bons, bàsicament sense gaires matisos en això, i aquí tenim uns superherois foscos, torturats, moralment ambigus i una mica tocats del bolet, en el sentit de que tants anys de ser superpoderosos acaben fent que veien els humans com una molèstia, com alguna cosa inferior, etc. Aquesta manera de treballar, de redefinir els superherois, va funcionar, va crear tendència, va mantenir-se ben bé fins ben entrats als 90, va ser tota una etapa de dark and gritty, sembla que li van dir, de personatges foscos, xungos, etc. Com un contrast als lluminosos anys 60 on van sortir molts, uns anys 70 una mica més rarots i als 80, mitjans dels 80 anaven una mica ja pel camí del moralment ambigus. Un tipus de personatges que d'hagués seguit per aquesta via desembocarien una mica en els personatges de la sèrie The Boys. Una sèrie la podeu trobar en plataforma, també hi ha el còmic, i són uns personatges superherois completament demencials, molt divertits, però per la gent que li agrada l'humor negre. Traiem això a una banda, traiem Watchmen a una altra banda, un dia parlaré d'Alan Moore, això sí, i seguim amb Frank Miller. Frank Miller, en el 86, amb la història de Batman, fent coses per Marvel, havia fet ja bastant, havia demostrat tot el que volia demostrar i encara era un autor relativament jove. És a dir, i aleshores arribem al 1991. 1991, Frank Miller va anar a treballar per Dark Horse. Dark Horse allà va treballar en una sèrie de la que en seria propietari. Els primers 90 van ser uns anys en què va haver molta lluita per part dels autors per poder mantenir els drets de les seves creacions, en contraposició a Marvel i a DC, que es quedaven amb la propietat del personatge i d'aquí no els treies. Molt bé. I a la revista Dark Horse Presents, una mena de revista mensual on publicaven unes quantes pàgines, va començar a publicar per entregues una cosa que li va dir Sin City. Sin City realment seria l'abreviatura de Basin City i juga amb el significat de sin, pecat, Sin City. Als Estats Units Sin City es coneix Las Vegas també, per un tema obvi de joc, dones i alcohol, però bé, es limita a això. Què fa realment Frank Miller aquí? Inventa un univers. Agafa les novel·les, novel·la negra clàssica, Hammett, Chandler també una mica, i el cinema negre basat en aquestes obres i ho fusiona tot, li dona el seu toc personal i ho posa en un món
actual, o més o menys actual. I fa una obra mestra, sincerament. Ell diu que va començar la història aquella sense tenir massa clar ni què acabaria fent, per entregues, allò, pensava que seria una cosa que li ocuparia amb prou feines 40 pàgines o així, se'n va anar a les 200 i escaig, va fer servir una quantitat de negre demencial. Frank Miller feia la broma de que entre ell i Mike Mignola, un altre dibuixant, eren responsables del 25% de la producció de Pelican. És possible, no tinc dades que confirmin aquest acudit, però no seria d'estranyar. Va fer un còmic en blanc i negre, que això als Estats Units és bastant rarot, de sèrie negra, noir, neo-noir, es diu també, per l'anglicisme, còmic de sèrie negra. A Europa era molt més freqüent, allà era molt més estrany i, a més, en blanc i negre específicament. Als Estats Units, el còmic en blanc i negre, més enllà de La espada salvaje de Conan o algunes coses més independents, com Strangers in Paradise, del que n'hem parlat, són una mica reacis a aquest format. Però Frank Miller estava en el moment en què feia el que li donava la gana, com li donava la gana, i li funcionava. Va sortir de conya. Allò es va anar publicant per entregues, fins que més o menys la sèrie, la primera història en aquell univers es va acabar, i aquí ho vam anar veient també per entregues a la revista Cimoc. Cimoc és còmic al revés, i era una revista de norma editorial, si no em falla la memòria, que anava publicant còmic per entregues. Era una cosa que es feia bastant amb més editorials, però que ja començava a anar de baixa fins que al final només va quedar publicant en aquest sistema El Víbora, fins que també va acabar tancant. I el 1994 ho van recopilar en aquest volum de la col·lecció Made in USA, Sin City Frank Miller. Va ser un bombazo i va aconseguir el reconeixement de públic i de crítica, com s'acostuma a dir. És un còmic molt bo, visualment és impactant, fosc, trepidant, intens, dur, quan ho ha de ser, és un còmic negre que no s'està per hòsties, que no té manies, gràcies a ser un còmic més o menys independent i que portava aquell segell de suggerit per lectors adults, doncs si sortia un mugró no s'acabava el món, que és una cosa que en els còmics americans avorreix una mica, sobretot quan es pretén que siguin uns còmics una mica més adults, una mica més durs, més d'allò, i bé. Va funcionar també que, tot i que no amb el mateix personatge per un tema que no mencionaré, però que si llegiu el còmic doncs sabreu, va seguir explotant històries en aquell mateix univers. Un univers visualment molt xulo, una ciutat que podria semblar una Gotham, però més xungo encara, molt negre, molta nit, molt fosc, cotxes, tios grans, hòsties, violència, el que seria un cinema negre fet actualment. De fet, es va fer una pel·lícula de Sin City, de la que era director també, juntament amb Robert Rodríguez, el mateix Miller, és a dir, visualment funciona molt bé com a història. Es van anar publicant, aquí ho anava publicant tot Norma, després dels diferents comic books, còmics de grapa on es publicava, ho anava traient en volums, i al cap d'uns anys, quan més o menys semblava que la cosa estava acabada, van publicar l'edició integral. Són aquests dos volums, els poso de perfil perquè observeu que estem parlant d'un gruix considerable. Bé, pesen i són molt i molt bons. Frank Miller va venir a Barcelona fa uns quants anys, estava malalt, va tenir un càncer, del que sembla que se n'ha sortit, més o menys, i va dir que segurament tornaria a fer històries de Sin City. No en tinc notícia, si en torna a fer serà digne de llegir, segur, com gairebé tot el que fa, i res més, recomanar-vos aquest còmic com un còmic diferent. Estem parlant aquí de sèrie negra interessant, violenta, dura i visualment molt, molt interessant. I ara un petit detall sobre aquest còmic. Quan es parla de grans còmics i els crítics, els experts fan el seu recull, les seves llistes dels millors còmics i això, normalment Sin City no hi és. I no hi és per un petit detall. I és que abans de que Frank Miller fes això, hi va haver un altre autor que es deia James Steranko, que després d'haver fet
moltes coses en el món dels superherois, no molt prolíficament, però sí d'una manera molt innovadora, va introduir uns dissenys de pàgina molt moderns, va fer el que va voler, també agafant una sèrie que no es venia gens, que li van donar màniga ampla, doncs després d'una mica de temporada amb el còmic, va fer una cosa molt semblant. Va escriure una novel·la estil Dashiell Hammett, clarament, d'aquella època, i la va il·lustrar. La va il·lustrar sense bafarades, en blanc i negre, i tota la... Aleshores, tenia la pàgina amb el dibuix i a sota la narració i els diferents diàlegs que hi haguessin, perquè no hi havia ni bafarades, ni quadres de suport, ni narradors, ni res de tot això. I visualment era molt, molt, molt semblant al que va fer després Sin City, Frank Miller a Sin City. Però tant que hi ha algunes vinyetes que, quan les mires i les compares, no saps si Frank Miller no era conscient, si era conscient i diria que estava fent un homenatge o que perquè no és un plagi, però, ostres, Déu-n'hi-do, s'assemblava molt. Per tant, Sin City de Frank Miller, la idea, el germen de tot això no és original. De totes maneres, Jim Steranko va fer Marea Roja, Red Tide, i aquí ho va deixar. Frank Miller va crear l'univers i el va explotar i li va donar molt més recorregut del que li va donar Steranko. Jo, si hagués de fer una llista dels millors còmics, jo sí que posaria Sin City. Però això ja és una cosa una mica de gustos. De fet, que Frank Miller és un dels millors dibuixants no es discuteix, i guionista també, al marge de gustos. Pot ser que a algú no li agradi, però gairebé ningú li negarà el talent i la intuïció i l'instint que té a l'hora de fer còmics. És una autèntica bèstia, qualsevol còmic seu és molt recomanable i per mi, sobretot, jo recomano molt Sin City, la primera història, sobretot, aquesta la podeu trobar també en català, al Llarcadeu, i si us agrada, doncs, teniu 2 volums ben gruixuts i ben macos de Sin City per anar explorant amb l'obra d'aquest gran autor. Aquí acabo per avui. Si us agrada, feu like and subscribe i res més. Salut i còmics!